Després de quasi un mes d'ús, us venim a valorar una mica l'Energy Phone Max 4G. Primer de tot, us comentarem els efectes positius que hem trobat. Recordem que el mòbil munta un panell IPS en una pantalla de 5 polzades, en qualitat HD, la qual ens proporciona una bona qualitat d'imatge. A nivell de rendiment, no hem tingut cap problema destacable. Corre totes les aplicacions sense cap tipus de problema. Com podem observar, podem jugar a jocs amb una gran demanda de gràfics, com l'Asphalt 8, gairebé sense cap tipus de problema. I això és una cosa que s'ha d'agrair, sobretot en un mòbil de gamma d'entrada a un preu bastant ajustat. La veritat és que el processador Mediatek que munta li va de luxe, de la mateixa manera que la GPU Mali T720 MPU. El GB de RAM sembla estar a l'altura i no sembla que necessiti molt més per córrer jocs a una gran resolució. En el seu moment us vam mostrar que venia amb Android 5.1 preinstal·lat, un altre punt positiu per Energy System. Si bé no és l'última versió d'Android, però tampoc és una versió obsoleta com molts altres mòbils que surten al mercat. A nivell de so, tampoc va gens malament. Té una bona qualitat de so i aquí us deixem la prova. I was raised to do one thing, but I've got nothing to fight for. La bateria també s'ha comportat bastant bé, i estrany ha estat el dia que no ha aguantat fins l'última hora. Això sí, cal reconèixer que a la que li donem una mica de canya és probable que necessitem portar el carregador a sobre. I ara us mencionarem els punts negatius que hem trobat. El principal punt negatiu d'aquest mòbil són les dues càmeres. La veritat és que la càmera al darrere, encara que és de 8 megapíxels, deixa una mica de desitjar, sobretot en condicions amb poca llum. Tot i així, si tenim llum suficient, trobarem unes instantànies prou decents. La càmera davantera té el mateix problema. Tot i ser de 5 megapíxels, no acaba de treure el partit que en principi hauria de treure. Esperem que arreglin això en una actualització pròxima. En definitiva, el mòbil compleix en tots els sentits. Tot i ser un mòbil d'entrada, ens donarà una bona experiència d'ús. Una compra bastant encertada si voleu un mòbil pel dia a dia. I més encara si voleu combinar dos números de telèfon en un sol mòbil.